Esquerra Republicana de Catalunya Manresa ha atorgat el 16è Premi Maria Casa a la manresana Fina Farrés. Josefina Ferrés i Arderiu va néixer a Manresa l'any 1954. És membre actiu del món associatiu. Forma part de moviments de conscienciació dels conflictes que viu actualment la República Democràtica del Congo i participa al Consell de Solidaritat i també al Consell Municipal d'Interculturalitat. En aquest aspecte participa activament en la divulgació i difusió del cas Flor Cirera. Enguany es comemora el 20è aniversari de l'assassinat de la cooperant manresana a Ruanda. El premi es lliurarà durant un sopar a l'espai gastronòmic del Cursal el dia 8 de a març a les 9 del vespre